Bona nit, senyores i senyors, i benvinguts a l'estrena oficial de la sèrie web Massa Amics. Poden anar sentant-se i desconnectant els telèfons mòbils, que això està a punt d'arrencar. Vinga, Jaume, puja, que sense tu això no comença. Que puja l'organitzador. Jaume Sobrevela, regidor de Cultura i Joventut. Amigues i amics, i especialment Massamics. Bona nit i benvinguts a la Casa de Cultura, que és casa vostra. No és costum els mòbils. No és costum d'esta casa fer presentacions dels actes de la programació. Tampoc és freqüent que el personal de la casa, o fins i tot el propi regidor, s'encarregui d'introduir l'acte que s'ofereix a continuació. Però farem una excepció en este cas, ja que tant per obligació com per satisfacció, la regidoria de Cultura ha d'estar implicada i ser col·laboradora necessària d'iniciatives com les de Massamics. Per obligació, perquè és responsabilitat de tot poder públic fer costat a les iniciatives dels ciutadans, sobretot les dels més joves i compromesos. I en l'exercici d'esta responsabilitat serà una línia mestra d'esta regidoria de Cultura el servir de catalitzador i altaveu de totes les manifestacions i inquietuds culturals que bullen al nostre poble. Això per obligació, perquè em correspon. Però si a més, aquestes iniciatives són emprenedores, innovadores i sorprenents, és, com vos deia, una immensa satisfacció. Per altra banda, resulta que la meva regidoria no és només de cultura, sinó que també ho és de festes i de joventut. I a la vista està que els nostres protagonistes d'avui, i jo, si m'ho permeteu, entrem, almenys de moment, en la categoria d'allò que la societat etiqueta com a joventut. Joventut, vivim en temps convulsos, moments complicats per a crear, treballar i fins i tot per mantenir una mínima qualitat de vida. I és en aquest temps on la joventut està tornant a despertar i a mostrar al món la seva capacitat d'iniciativa, de canvi i de lluita. Aquesta iniciativa té tot un ventall d'expressions per a fer-se visibles, des de les més grans i contundents, com les que hem vist fa unes setmanes amb els estudiants de la ciutat de València, fins a les múltiples aventures creatives, artístiques i socials que més o menys visibles podem trobar per pobles i ciutats. El grup de joves que formen Massamics, amb Juan Carlos al capdavant, són una bona mostra d'aquestes aventures, ja que no hi ha dubte que són intrèpids i arriscats, però sobretot tenen un poder d'iniciativa i creació que trenca tots els tòpics actuals de la joventut. Quantes vegades hem escoltat entre els més majors que els joves d'avui en dia ho tenen tot i per això no fan res? Els Llonganissa Producció fa temps que dins del camp audiovisual tenen una prolífica producció amb un bon grapat de curtmetratges, participant i guanyant en festivals, mostres, actes benèfics i un llarg, etc. Altra generalització sobre la joventut actual és la falta de compromís. Llonganissa Produccions, a banda de tota la ironia i crítica que destil·len amb el seu humor, té també l'autoria de vídeos de caràcter marcadament social i reivindicatiu. Vos recomane especialment el vídeo Soc Mestre que ha realitzat Juan Carlos Pastor a l'Escola on treballa. Si sempre ha sigut difícil per als més joves aconseguir finançament per a poder encetar les activitats artístiques i creatives, a hores d'ara és totalment impossible. Així que millor ni intentar-ho. Però ells ho aconsegueixen. Massamics s'autoproduís i s'autofinança. Ells són productors, guionistes, directors, actors i actrius. Amb una atrevida determinació, s'ho fan tot ells, aconseguint uns resultats iguals o millors que si comptaren amb els mitjans suficients per contractar professionals. Un punt i a part especial mereixen els escenaris i decorats. Tant els exteriors com els interiors estan rodats a Picassent, amb el nostre terme, els nostres carrers, cases i veïns. Això, en termes d'autoestima col·lectiva, significa construir més poble i més Picassent. Mil gràcies, per tant, amics, o massa gràcies, Massamics. Però sobretot, els guions de Massamics, amb un sentit d'humor blanc, negre i de tots els colors,
són un autèntic retrat dels joves i dels ciutadans actuals. Qualsevol espectador riurà i es divertirà com ens hem divertit quasi tots nosaltres amb Friends. Per cert, curiosa casualitat. Friends, Masamics, Friends, Nova York, Picassent... Bé, Picassent no és Nova York, però són els Friends de Picassent. I tenen molt a veure amb aquella sèrie americana que a tots ens ha entusiasmat en alguna etapa de la nostra vida. Altre denominador comú, per exemple, és la fantàstica banda sonora que tant una sèrie com l'altra tenen, transmetent-nos missatges d'optimisme, encoratjadors i de fidelitat. I ja per acabar, i tornant a justificar-me com a presentador i organitzadoret, com ells van dir, entendreu després de tot el que vos he contat que era inevitable fer la presentació de Masamics, la nova sèrie de Llonganissa Produccions. Una presentació que és també un agraïment i un prec per a que continueu així durant molt de temps. I ara sí, per finalitzar, i tornant a la sèrie Friends i a la seva banda sonora, vull concloure la vostra presentació parafrasejant el seu missatge principal en nom meu, de la nostra alcaldessa Concha Garcia i de tots els assistents. Recordeu el que deia la cançó de Friends? I'll be there for you. Estaré ahí per fer-vos costat. Juan Carlos, Maria, Dalio, Àlex i Mireia. I'll be there for you. Estarem al vostre costat. Amb vosaltres, Masamics. Hola. Bona nit i benvinguts a l'estrena oficial de la sèrie Masamics. Jo tenia pensat parlar un ratet, però al veure el que acaba de dir Jaume no puc dir res més. M'ho has llevat tot. Bé, Masamics som nosaltres, ¿vale? Som 5 persones que s'encarreguem, com ha dit ell, encarregamos de la càmera, del so, de fer els guions. Ens autofinanciem. Però tot això no podria ser possible sense els amics, sense els familiars, sense els coneguts. Vull donar les gràcies davant de tots a Carlos Cuenca perquè ha sigut el nostre dissenyador gràfic, com heu pogut veure el fotocol, heu vist els díptics, les invitacions, el pòster. Moltes gràcies, Carlos. Estaria donant gràcies hasta demà, com va fer Almodóvar, però no vaig fer. Bé, voldria dir-vos que som una productora i Llonganissa Produccions totalment amateur i en estes que corren ara, evidentment, no tenim ni un duro. Estem helats. Però bueno, això ho suplim en ganes, ho suplim en il·lusió i ho suplim en hores de treball. Masamics va néixer l'estiu de 2011. Realment va néixer a Xàbia. Estàvem a la platja i nosaltres vam fer diverses cosetes, i vam decidir canviar un poquet el xip perquè havíem fet drama i volíem fer un poquet comèdia. Una comèdia per a la família, una comèdia per als amics, pujar a YouTube i que ho veien en 4 gats. Però vam pujar un parell de vídeos i, escolta, la gent ens va dir, se'n quedat en ganes de més. I jo, avant. Aleshores, res, Julián Campillo va dir, per què no aneu a la Casa de la Cultura i ho feu allí? Que per això estan, no? Bé, parlarem amb Jessica Fortuny, que és la professora de teatre. Ens va ficar en contacte amb Jaume i la veritat és que el Jaume s'ha portat molt bé. Ens ha donat suport des del principi. Ens ha obert les portes de Picassent, de totes les instal·lacions i bé, nosaltres hem entrat. Bé, no vaig estendre més, vull dir, aneu a veure el primer i el segon capítol. El que sí que vos demanaria és que ens seguiu per YouTube, perquè el primer i el segon sempre sabeu que els començaments són un poquet complicats. Seguiu-nos i veureu com en el tercer, el quart, el quint, el sext i les 3 temporades que pensem firmar en Jaume veureu l'evolució de Masamics. I això.
Pues estic d'acord amb tu, Juancar, perquè si recordem aquell dia que va sorgir aquesta idea a la platja, se'n recordeu? Qui de nosaltres s'anava imaginat que avui estaríem damunt d'un escenari? Jo encara no m'ho crec. Però bueno, ara mateix el més important no és això. El més important és que vos agrade i això és el que pretenem esta nit. Que us ho passeu bé. Bueno, como dice María, más que os guste, os tiene que gustar, porque vamos, con la de horas que hemos pasado grabando a cualquier hora del día y encima las citas que me he perdido por culpa de los rodajes, cabrones. ¿Os acordáis o qué? Sí. Sí que nos acordamos, sí, sobre todo de aquel viernes que estuvimos hasta las 5 de la mañana rodando. Del mes de diciembre, manga corta, y de enero, que un señorito se tuvo que poner el bañador. Ja ho crec que sí que recordem, sobretot compartir el ràdio, veges. Pues nada, sí que ja no us hem a fer esperar més i anem a llançar el primer i el segon capítol en primícia i pues, que a partir de la setmana que ve es colgaran en YouTube i nada, que ahí podreu veure un capítol per mes i res, que espero que ens seguiu. Yo volia dir-vos, ara que se'n van, me quedé jo aquí. Jo volia dir-vos que Más Amics és una sèrie per a vosaltres, és una sèrie per a Picassent, ¿vale? És la sèrie de Picassent. Con lo qual, lo que vull és que sapigueu que qualsevol comerç, qualsevol persona que vulgui participar en la sèrie, escolta, crideu-nos, digueu-nos, vingueu a rodar allí. Encantats, nosaltres anirem, presto. ¿Vale? A més, volia dir-vos també que si algun comerç vol que jo Llonganissa Productions li faci un vídeo xulo, l'Ajuntament, si l'Ajuntament vol que li fem un vídeo, d'això que dius, mai. Si voleu això, si voleu ser Más Amics, si voleu ser família de Más Amics, ja ho sou, però si voleu introduir-se més, Llonganissa Productions. Llonganissa Productions. Vale, acabamos el vídeo. Aparte de todo esto, si alguna chica quiere participar, Ahí lo dejo. llámenme al móvil y ya está, ¿eh? ¿Vale? Perquè ells són massa amics. Ells són massa amics.